El centre Pont de la Fundació Isidre Esteve, al centre del rendiment esportiu de Sant Cugat, va rebre aquest dimarts a la tarda una visita molt especial. Jugadores i jugadors del Club Balomano Granollers van compartir una estona divertida amb els usuaris d'aquest centre, que treballa per millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat física o mobilitat reduïda. Marc García, Adrià Figueres, Álvaro Cabanas, Arnau García, Ona Beguer, Sara Galamba, Lora Sarandeva i Ayelen Rosales, acompanyats pels tècnics Antonio Rama, Robert Cuesta, Vicente Álamo, David Ginesta i Arola Madrigal, van passar una bona estona compartint els exercicis físics que realitzen els usuaris del centre. Tot una experiència, tant per uns com pels altres. Ella ho ha fet molt bé, jo crec que és el que et dic, que molts cops som doncs nosaltres mateixos el que fiquem les barreres quan realment si ens esforcem i si treballem dia a dia com fan ells, doncs arriben a punts que molts cops ni s'ho pensaven. Jo, acostumada a fer el que faig sempre, a mi això m'ha destrossat, m'ha matat. Aquesta tarda d'entrenament jo em borro. Com algun dia ha estat bastant dur, sí. Així, el tema de o sigui, resistència i tal, però, bueno, però bé. Home, físicament es nota que estan fortes, la veritat, molt. Ho intentem. Ha sigut més competitiu, no?, perquè els entrenos, home, ens matxacen molt aquí, però quan és amb gent també competitiva com ell, és millor perquè encara t'esforces més, saps? I molt bé. Separats per parelles, usuari i jugador, es va notar l'esperit competitiu tant d'uns com d'altres. El joc era senzill, s'havia de fer un circuit d'unes 7 o 8 proves físiques i d'habilitat i després de cadascuna s'apuntava el resultat en una pissarra per poder fer un recompte final i establir un guanyador. I aquest va ser el quid de la qüestió. Tan bon punt va sortir el terme guanyador, els jugadors i jugadores del club no van tenir res més al cap. Guanyar. I això va provocar que es visquessin moments hilarants i divertits, ja que moltes de les proves eren tot un repte pels jugadors. Una jornada on uns van aprendre dels altres i on el més important i l'objectiu de tot plegat va quedar clar que la discapacitat rau en la mirada dels altres. Super competidor. I mira, tan competidor que m'ha contagiat i hem guanyat. Això sí que no m'ho esperava. Molt bé, una experiència molt maca. La veritat que he tingut molta sort amb la companya que m'ha tocat, la Isa, és una lluitadora nata. Ha fet totes les proves amb moltes ganes i amb molt d'acord i, com ella diu, hem guanyat, que això d'això també es tractava, no?, de competir i de guanyar. Molt, molt competitiva. Bueno, això es nota ja amb l'equip, no? Bueno, ells també són competitius, eh? Que... No. Ha sigut molt divertit, ha sigut molt divertit. Ha estat molt bé, ha estat molt bé. Ganador de los Titanes! Una tarda que uns i altres recordaran durant molt de temps i que ha servit per estrènyer els lligams entre la Fundació Isidre Esteve i el Club Balomano Granollers. Les jugadores i els jugadors del club, però, no tenien cap dubte. Ara toca la tornada al Palau d'Esports de Granollers, on Marc García i Isabel Bellovet hauran de defensar la victòria aconseguida dimarts.